hem fet honor a la Lliga de Campions, guanyant el campió de Xipre, el campió d'Holanda. El de la Lliga Francesa. El campió de la Premier Anglesa. I el de la Bundesliga Alemanya. I també el campió de l'Scudetto italià. Aquesta Champions, la cinquena, sempre serà la Champions dels campions.